Al recreo eixíem de reull les xiques miraven, ells jo no podia. Avui en classe no podíem, els mestres ens separaven, passa que no comprenien. No vos la toqueu, xiquets, recomanaven els pares. Vos podeu quedar ceguets, a mi com no m'afectava, hasta que me la vaig fer. I amb les mans plenes de callos a l'escola me n'anava. Amenaçava don Ricardo, me voy a cortar la fava, el rechoncho y el moniato. Home, per l'amor de Déu, sense vista, sense fama, la meva Obdúlia Chenara no està tan fama, no s'haverà casat amb mi. En fi, coses de l'època. Ara venia a classe... D'història, d'història. Bueno, ensenyaven en història que als pobles de Rússia i Cuba la gent era molt malvada, portaven banyes i cua i forcaven afilada. Hi havia un misteri gran que encara avui no he comprès, i és que els nord-americans se'n regalaven la llet que es feien pavena. Tots solien berenar xoco en pols amb llet de porc, raïm amb oli, sal, mantega dels tres colors, culigrem o codonyà. Els diumenges ens tocava anar a la missa de Déu, on un vale s'entregava que vos rebaixava el preu del cinema a la vesprada. Anàvem a congregar després de fer confessió de tots els nostres pecats i rezar les oracions per al cel poder entrar. El cine era propietat com quasi tot de l'església i el retorn l'encarregat supervisa en cada escena, sorpreses no en volia cap. Així que impossible era veure sexe ni en el dit, ni tampoc besos amb llengua, ni cap punt pardal, ni pit, digues les de la figuera. Recordaré amb la Quintilla els dolços records del cine, com eixa salsa barrilla junt al pan, figues, pipes i sentar-se amb una xica. Temps de repressió sexual, tot era pecat per ells. I continència verbal que no ens torne ja mai més